I quan tornis, què? Tele? Política? Què farem? Tele és molt, molt difícil. Jo ja... Si algú vol saber alguna cosa, que miri l'últim programa que vam fer de l'Afers Exteriors, l'últim capítol, els últims 5 minuts. Com va dir l'Ester a Grècia, arriba el moment de seure una estona, de tornar a casa, de tornar al lloc on pertanyem i de mirar la nostra terra amb la mateixa curiositat que hem mirat la resta del món. Hem après que a tot arreu hi viuen persones amb somnis, sentiments i preocupacions. I hem vist que Catalunya és comparable a qualsevol altre poble del planeta. L'única cosa que ens diferencia és que ells han tingut l'oportunitat de decidir el seu camí. I sé que nosaltres, tard o d'hora, també farem aquest camí. Adéu i gràcies. Quan la llum pujada des del fons del mar a llevant comença just a tremolar, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Esforç de passar la rella damunt dels records. He mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra. Quan la desbocada força dels cavalls de l'aigua de sobte baixa pels rials, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Molt bé, la ràdio segurament, i fer altres coses i veure com evoluciona tot plegat. I si podem d'alguna manera canviar el xip de les persones perquè pensin no quan arribarem, sinó a partir del dia que arribem en endavant, que és el que hem d'estar pensant. Quan arribarem a on? A la independència. És a dir, no pensem en això, pensem ja més endavant, sisplau. Segueixes la política catalana des d'aquí? Sí, home, esclar, ho vaig seguint. I com es veu? Es veu... A mi em sap greu, però és el que hi ha. No... Tenim el que tenim. I, per tant, amb això hem de jugar i amb això ens en podem sortir. El que hem de començar a pensar és a veure què passa el dia després. I per fer-ho hem d'estar començant a muntar estructures d'estat, etc. Diguem-ho clar. Sí, què vols dir clar?